Jeroni Bonaferramis, presidenta de Cooperatives Agroalimentàries de les Illes Balears. Des de cooperatives, tant a nivell nacional com de manera particular aquí a cooperatives de les Illes Balears, ja fa 10 anys que fem feina amb una tasca molt important, que és empoderar les dones sòcies de cooperatives perquè a un moment de la seva vida, de la seva activitat empresarial, puguin formar part dels nostres consells rectors. Estem parlant d'un 25% de dones socis i simplement arribam a formar part dels consells rectors un 10%. Per la qual aquesta tasca és importantíssima perquè les dones puguem ser visibles a dins del nostre sector agrari que ha estat històricament representat per homes.